aquí per haver-me convidat i en Margalida en particular, que és qui me va demanar que vengués avui a parlar-los de la Seu de Mallorca i de Gaudí. Abans que res, ho comentava en aquesta amable presentació que ha fet na Margalida, dir que aquesta conferència fa part dels resultats d'un projecte de recerca que tenim ara a la universitat, treballant precisament sobre la història de la Seu, en concret sobre Gaudí, ja que enguany celebram el centenari de la mort de Gaudí, el Any Internacional Gaudí. La Seu de Mallorca és un monument importantíssim per la nostra diòcesi, sense cap tipus de dubtes, però també és una fita clau a dins la carrera, dins la vida, no només dins la carrera arquitectònica, sinó jo crec fins i tot dins l'experiència vital d'Antoni Gaudí com a arquitecte cristià, perquè va ser un procés d'immersió a dins el que era la història de l'arquitectura, des de l'arquitectura sacra. És l'únic moment al llarg de la seva vida, aquest Antoni Gaudí, que és tan conegut per fer sobretot la Sagrada Família, és una oportunitat única la que va tenir quan va venir a Mallorca, la que li va brindar el bisbe Campins, de poder estudiar un monument històric de primera magnitud, de més de 600 anys ja d'història en aquell moment, i se converteix en un laboratori, en un camp d'experimentació que després, i amb un curs accelerat de litúrgia, de la mà d'un gran liturgista, el bisbe Campins, que després aplicarà a la Sagrada Família. Per tant, nosaltres tots a Mallorca coneixem bé la Seu, coneixem Antoni Gaudí i la seva participació, però encara és un deute pendent, no? El fet d'incorporar la Seu de Mallorca com una obra de Gaudí de primer nivell a dins la carrera de Gaudí. Podem apagar un poc el llum per veure... Aquí la tenim, segur que tots l'han visitada, la coneixen, la Seu. Aquesta és la primera impressió. No hi ha cap fotografia que pugui fer justícia a l'interior de la Seu de Mallorca. Aquests espais monumentals, aquesta alçada quasi impossible i aquesta relació entre totes les seves parts. Si fèiem una enquesta a nivell popular de cultura general i demanàvem de quin estil és la Seu, la resposta seria gòtica. Seria aquest espai, però si ens acostam al presbiteri és quan veiem més clarament la petjada de Gaudí, les coses comencen a canviar. La catedral de la llum, quantes de vegades no s'ha dit això, i tenim aquests dos moments absolutament màgics al llarg de l'any, en què les dues rosasses queden perfectament alineades i estan parlant d'aquesta meravella de l'arquitectura gòtica, que podem veure en tram. Això és una fotografia feta damunt el portal major, i el que se veu és aquesta immensitat i sobretot aquesta puresa, aquesta continuïtat de l'espai des de l'ingrés fins en el fons, fins a la capella de la Trinitat, passant per el presbiteri. Molt bé. Aquest punt de vista, a més, parlaven de la llum, ja en la llum elèctrica, també fruit de Gaudí, però sobretot la llum natural, les rosasses, els finestrals, la llum multicolor que se projecta a damunt les voltes, a damunt les columnes, en els moments del dia en què el sol incideix directament damunt els finestrals. Molt bé, meravelles de l'arquitectura gòtica. Bé, relativament, aquest espai, aquesta nau completament lliure i aquestes visuals cap a la capçalera, no és un espai gòtic, és un espai de tradició gòtica, però aquest espai ve donat precisament per la intervenció d'Antoni Gaudí. En realitat, el que estan veient ara, a pesar que sigui un edifici començat en època medieval i de tradició gòtica, és un espai interior
que respon a un sentit de l'Iglesi, a un sentit de la litúrgia, a un sentit fins i tot de l'arquitectura que és contemporani i que se deu essencialment a Antoni Gaudí. El títol que he posat en aquesta conferència, un poema de Pedra, la Catedral de Mallorca i Antoni Gaudí, en certa manera ve a explicar-ho. No és simple retòrica, ni si idea és meva, jo no som així tampoc de creatiu, tot i que estic completament d'acord que és una descripció bellíssima i molt acurada del que és l'arquitectura de la Seu, un poema escrit en pedra. Però tot això que explicava, en general, s'aplica molt bé a una descripció més específica que se va fer de la Seu, que és la següent. Tot monument sol tenir una qualitat distintiva, característica, que mostra com a predominant damunt totes les altres. Aquesta qualitat característica de la Seu mallorquina és la proporcionalitat, l'harmònica correlació de dimensions, tant de dins com de fora. Això obeeix la primor i l'altària d'aquelles columnes... Ui, ara m'he carregat, esclau que hi havia separat, perdó. D'aquelles columnes no gruixades a feixos, sinó netament, fins a fos que són molt senzilles, i de dalt a baix prismàtiques. Per això s'hi multiplicaren lluernes i finestrals a bastament, perquè aquell interior tingués tot quant d'espai buit li era menester perquè farís la vista, abans de tot, aquella proporcionalitat harmònica, mèrit i distintiu principal d'aquest poema de Pedra. D'aquí ha sortit el títol. Això no són paraules meves, són paraules d'Antoni Gaudí. Així és com Antoni Gaudí, en un dels seus viatges que va fer a principis de segle per preparar la reforma, quan tornava dins el vapor cap a Barcelona, ho parlava amb un periodista i va sortir publicat en premsa en aquell moment. Aquesta era la visió que Antoni Gaudí tenia de la Seu, la qual és molt interessant, perquè això ja planteja el problema que comentàvem abans. Són aquests dos personatges els responsables d'aquesta visió de l'espai, el bisbe Campins i Antoni Gaudí. Llavors, de què ens parlava Gaudí? De la proporció, molt bé, de la proporció entre les parts, d'aquestes columnes que s'enlairaven, del buit, de l'espai i sobretot de la llum. Ens deia, si li van obrir lluernes i finestrals. Sí, sí, però quan Gaudí va arribar tot estava cegat, tot estava tancat. No s'havia obert cap finestral. En aquell moment hi havia les dues rosasses, la de la Major i la de la Capella Reial, o la Capella Major, i alguns finestrals de la Capella de la Trinitat i de la Capella Major. Però tots els finestrals de les naus estaven cecs completament, per tant, era una catedral fosca. I Gaudí estava obsessionat en la llum. La llum és fonamental per entendre la reforma de la Seu, per entendre també la Sagrada Família, per exemple, sense anar més enfora. Per tant, Gaudí, en aquesta descripció, pensava, en certa manera, en abstracte. I aquí hi ha un altre problema, que nosaltres parlam de reforma, que és tècnicament com s'ha de definir la intervenció de Gaudí. Xerrem en plata. Avui en dia seria impossible la intervenció de Gaudí a la Seu. Ningú, és a dir, cap tècnic de patrimoni, li deixaria actuar de la manera que va actuar. Eren uns altres temps, eren un altre moment. Curiosament, el bisbe Campins i Antoni Gaudí se cuiden molt de parlar de reforma. Parlen sempre de restauració, però de restauració que no se pot entendre com una restauració històrico-artística, com l'entendríem tècnicament avui nosaltres, tornar a una imatge o un edifici en el seu estat primigeni, sinó el bisbe Campins parlava sempre de restauració litúrgica, entenia, amb bon criteri en aquest sentit, que el programa de la Seu és la litúrgia i que els retaules, el cor, els finestrals, l'altar mateix, tots els elements, tot el mobiliari litúrgic són peces que estan al servei de la litúrgia. Ell tenia una visió molt clara de la litúrgia, era un moment molt complicat,
històricament, el pontificat de Lleó XIII, de Pius X, un moment en què l'Església ha de tornar a les arrels, s'ha de reinventar perquè ha perdut el poder temporal a Itàlia, ha perdut els estats vaticans, està perdent bona part de la influència que havia tingut a dins Europa quan hi havia monarquies confessionals, cristianes, catòliques, que regnaven, estem en època contemporània, l'eclosió de les democràcies, dels moviments obrers. L'Església està canviant, ha de canviar de dalt a baix, i Campins ho té claríssim. La Seu no és més que una operació cosmètica, si volen. La gran reforma de Campins abasta tots els aspectes de la vida diocesana, des de la formació dels capellans en el seminari, en els sagraments, la construcció i constitució de noves parròquies i, evidentment, la nau insígnia de la diòcesi, que és la Seu. Per tant, aquí hi ha un poc aquest ja plantejament. Si Campins parlava en termes de restauració litúrgica, Gaudí parlarà sempre en termes de restauració artística, però no de restauració en sentit literal. Gaudí era un arquitecte genial que ni l'etiqueta de modernista serveix per encabir-lo. Gaudí s'escapa a tot, a qualsevol intent de classificació. I ell no ho entenia com un corser, la història de l'arquitectura gòtica, si és barroc, no sé què, no. Se tractava de fer una espècie de comprensió imaginativa de la història, copsar l'esperit de l'època sense coartar la creativitat de l'arquitecte. I això és terriblement nou. Estan xerrant de 1904, estan xerrant de 1915, en realitat. De dir, feim creació artística al servei de la litúrgia com un mecanisme de conservació de patrimoni, que fins i tot en termes actuals a vegades costa d'entendre. Però sobretot Campins i Gaudí parteixen d'un error històric, no vull dir de bulto perquè, pobrets, massa sabien en aquell moment, de la història de la Seu. Si haguessin sabut tot el que nosaltres sabem a dia d'avui, potser el plantejament seria distint o s'hauria hagut d'intervenir d'una altra manera. Ells pensaven que la Seu s'havia construït responent a aquesta idea, en aquest edifici que tenen ara. Aposta parlen d'un pla primitiu i d'un mític arquitecte que ja en el segle XIII havia planificat la Seu així com la coneixem. I això no és així. Llavors, per poder entendre molt bé què és el que va passar en la Seu i sobretot, quelcom, un exercici que jo crec que és molt necessari i que enguany, que a través de les activitats que tant a la Seu com específicament a la càtedra anem muntant, mantenim relacions institucionals en les altres cases d'edificis dissenyats per Antoni Gaudí, m'estic donant compte que és el que deia al principi, que falta resituar en aquest plànol de la carrera dels edificis d'Antoni Gaudí la Seu de Mallorca. Perquè hi ha moltes de confusions, que sí, varen retirar el còder mig de la nau, i a vegades se planteja com si hagués vengut Gaudí a tocar la porta al Palau Episcopal i hagués dit, senyor bisbe, vos t'hauria de llevar el còder mig de la nau perquè això fa molta de nosa. I la idea, evidentment, no és d'Antoni Gaudí. La idea ni tan sols és del bisbe Campins. Posta, convé contextualitzar-ho, ni que sigui molt ràpidament. Aquí tenen un eix cronològic, no m'hi entretendré, només simplement per il·lustrar, llavors que farem quatre dades. Ja serveix per posar en context, miri, no hi ha cap edifici històric, no hi ha cap església, sobretot no hi ha cap gran catedral, i molt manco la nostra, que se pugui tancar a dins, és gòtica, o és barroca, és tot, en realitat. Rubió, Joan Rubió i Bellver, arquitecte de pro, modernista, amic i col·laborador de Gaudí, que va venir a la Seu de Mallorca a encarregar-se dels aspectes tècnics de la reforma, va estudiar moltíssim la Seu, va fer una conferència l'any 1911, que a més se va publicar després, que és encara
un referent. No vull dir que s'hagi d'assumir plenament les idees de Rubió, però pràcticament entenia que era gòtica per accident, també perquè se va equivocar partint d'aquesta idea que comentava abans del pla primitiu i de l'arquitecte únic. No? Però ell definia la seu en termes tècnics, una seu que està en el límit. I això és una cosa que ja han dit moltes de vegades i que no és única. Ja a mitjan del segle XIX, Rafael Oliver, un personatge interessantíssim, un prevere però que tenia molt autodidacta, molt preocupat per la mecànica i per les ciències, se va dedicar a estudiar la seu i va entrar en polèmiques amb arquitectes i enginyers en aquell moment quan xerraven dels problemes estructurals que tenia la seu. I ja de 50 anys abans de Rubió, i això és inèdit, encara no és fruit d'aquest procés de recerca que estan duent a terme, que la seu de Mallorca està en el límit. És a dir, el mínim de material, el mínim de pedra possible per cobrir el màxim d'espai possible. Recordin que Gaudí, en aquesta descripció que dèiem al principi, parlava d'aquest espai, d'aquests buits immensos. Què vol dir això? Vol dir que si aprimam un poc més aquestes columnes o eixamplam un poc més els arcs, en teoria l'edifici cau. Està en un equilibri que va més enllà de si és gòtic o de si és barroc. És art de picapreder, en realitat, que és el llenguatge artístic més característic de Mallorca i allà on puntuam realment molt alta. Per tant, han d'establir un altre tipus de llenguatge. I aquesta ambició dels constructors mallorquins, d'època medieval però també d'època moderna, de construir una catedral en el límit, quasi els provoca que morin d'èxit. És a dir, sí, és espectacular, és extraordinària, però ha arrossegat problemes estructurals durant segles. Mirin, ens situam, dia 31 de desembre de 1229, el rei Jaume entra a Medina Mallorca, ciutat de Mallorca. Per tant, ens situam l'any 1230. Tots han sentit contar que si hi havia una tempesta, quan viatjaven cap a Mallorca, que s'havia promès, etc. Què és el que... Perdoneu, que havia canviat de diapositiva a l'ordinador i no allà on tocava. Què és el que ens trobam a l'emplaçament de la seu? Això, una mesquita. La sala d'oració, el pati, aquesta façana, això és el Palau de l'Almudaina a dia d'avui, i això era la mà, i la resta, les illetes de Medina Mallorca. Aquí és on se construeix l'església de Santa Maria, no és catedral, encara l'any 1230, però sí l'església. Si fan obres, si fan les obres mínimes, s'entra de dins, s'absorcís l'edifici, se beneixen els altars, s'hi construeixen dos retaules i se van adequant, se fan obres mobles per funcionar. Mentre, entre entre 1230 i 1327 comença la construcció de l'edifici. Per on? Per fora de la mesquita, aquí el tenen. El que és la capella de la Trinitat a dalt, el que és la capella major i el campanar que es construeix a part. Llavors, aquesta era bàsicament segurament la primera idea. Havia de ser una catedral molt petita, d'una sola nau, que arribaria més o menys a aquesta alçada. Quedaria la façana a l'indret del campanar. Què passa en 1327? Que s'obra nova, topa en la paret de la mesquita. I què és el que veuen? Això. Una ciutat que ha anat creixent, se comencen a construir parroquis, alguns convents, esglésies molt monumentals, i la seu ens està quedant petita. Topar en la mesquita segurament els dona la idea de dir anem a fer un canvi de pla, això és el que no sabia el bisbe Campins ni Gaudí, de 3 naus, molt monumental. Aquí és on comencen els problemes. Aquí és on apareix el tema de la rosassa, aquesta meravellosa que dona aquesta llum extraordinària, i tot això. Com va creixent la seu a mesura que avançam? Entorn a la mesquita, anàvem esbocant, anàvem construint les capelles, però fixin-se en les dates, en realitat. On anàvem ja en el segle XVI, que hem deixat el gòtic, ja estàvem en època moderna, estàvem en el Renaixement.
La Seu està així, pràcticament tot el segle XVI, fins a 1687, que és quan ja s'aclouen les naus. Per tant, és pròpiament una catedral gòtica, en puritat històrica, no. Per què? Perquè cap bisbe, cap constructor, cap capellà, cap canonge, cap seglar va veure mai la Seu acabada, va veure mai la Seu així com nosaltres la veiem. I ja a partir de principis del segle XVI teníem el cor al mig de la nau. Temps després hi haurà tot l'espai darrere del cor, però és que en el segle XVI entraves i el que tenies era el cor que ocupava tot l'espai de la nau. Per tant, tot això en el final condicionarà com evoluciona la Seu i tot el que... Aquí el tenen. És una foto nord del segle XVI, el cor sí. La fotografia és de principis del segle XX, però això és el que se veia. Ja els he posat abans una fotografia damunt del portal major i veiem fins a la capella, veiem l'altar, veiem la càtedra, veiem la capella de la Trinitat. Quan tenies el cor, veies el cor, no veies res més. Llavors, això era un problema. Era un problema en època contemporània, en aquest món que els comentava d'un món industrial, un món contemporani, un món obrer, un món de masses, un món que l'Iglésia comença a obrir-se cap a la gent. Anteriorment, per això estaven les parròquies. Les catedrals eren l'església del bisbe i dels canonges. Hi havia una catedral a dins la catedral, per dir-ho de qualque manera, que era el nucli que configuraven el cor, l'altar i la càtedra. Això era l'important. Els oficis divins, la litúrgia de les hores per part dels canonges i el cerimonial de bisbes quan presidia el bisbe l'altar. Que hi hagués més o manco gent era absolutament accidental en aquest cas. Estan davant una iglesia nova, llavors necessitam espai per a la gent i clar, els recintes corals a totes les catedrals espanyoles són un problema. A finals del XVI tancam ja la façana principal, feim el portal major, per acabar la façana ens hem d'endinsar ja dins el segle XVII, cap a 1630, aquesta és una reconstrucció, no ho sabem exactament com era, però és una reconstrucció molt, molt ben documentada, molt fidel a les fonts, no només a les fonts visuals que queden algun gravat, alguna pintura, sinó també en els llibres de fàbrica, per tant, a la documentació històrica, i, evidentment, se va reconstruint l'espai. Llavors, a partir de 1726, se construeix el retaule barroc, un retaule barroc que tapa completament, pràcticament, la capella de la Trinitat i, a més, la càtedra del bisbe, que estava a darrere. Hi ha dos elements que m'interessa assenyalar en aquesta fotografia. El sepulcre de Jaume II, que sempre havia estat aquí, a la capella major de la Seu, per això encara la mal anomena capella reial ha estat durant segles, mentre hi ha el sepulcre del rei Jaume II de Mallorca. Des del moment en què no hi ha, deixa de ser capella real. A dia d'avui, la capella real és la capella de la Trinitat, que és allà on hi ha els sepulcres de Jaume II i de Jaume III. No és anecdòtic, això és fonamental, això és clau. Això és una de les coses que té molt clares el bisbe Campins. Entre altres coses perquè va dur molt de mal de caps i perquè és essencial. Com que és un enterrament real, el bisbe no té cap tipus d'autoritat damunt la tomba del rei, i el capítol tal poc. Qui té autoritat? El rei. Llavors han de demanar, si s'ha de tocar el sepulcre, han de demanar permís a la casa real. Avui en de Gaudí i en el segle XVIII en de Carles III, que és qui fa fer el mausoleu nou, que no agradava gens en els canonges i que els donava molt de problemes perquè des del cor, ja ho poden veure, els hi tapava l'altar major i donava molt de problemes. Llavors anem a modificar-ho i serà un element en el que Gaudí haurà de jugar. Però sobretot m'interessa la planta perquè aquí és allà on hi ha la càtedra episcopal, allà on s'asseu el bisbe quan va vestit de pontifical i quan ho marquen les celebracions solemnes. Quin és el problema? Que està amagat darrere el retaule. Llavors no el veiem.
A partir d'aquí se generen moltes llegendes, que també costa molt de dir que si s'havia perdut, que si s'havia perdut memòria, que va venir Gaudí, van començar a llevar coses, han trobat la càtedra episcopal. No, la càtedra episcopal era, se sabia que era, faltaria més. I a més, havia quedat invalidada per al retaule barroc. No, de cap manera. Quan se construeix el retaule barroc l'any 1726, se restaura la càtedra. Aquestes escales que veuen en planta se fan en època barroca. I el bisbe, quan començaven els oficis, se n'anava i la càtedra, el que passa, clar, ni veia ningú ni el veien a ell. I precisament per això, el retaule gòtic, i això també és un altre mèrit del barroc, que mai li han reconegut a Barcelona, tot el contrari, no se va tirar ni se va perdre. Se va mantenir, se va desmuntar i se va col·locar d'esquena en el retaule barroc. Aquesta fotografia antiga, perquè ara ja no està així, evidentment, és el que veia el bisbe quan, en el segle XVIII, s'asseia a la càtedra episcopal. Qui tenia davant? La Mare de Déu Sagrari, la titular de la seu. I l'altra part del retaule estava en forma de reixa a la capella de la Trinitat, està marcat allà a la planta. Què passa? Que els bisbes aviat se cansen d'estar amagats allà darrere, volen veure la gent i que la gent els vegi, i deixen d'utilitzar la càtedra. Això sí que és vera, quan arriba el bisbe Campit ja no s'utilitzava. Per què? Perquè mos han d'anar a amagar darrere el retaule i, com que no se veu i és un espai molt gran, de magatzem hi posarem trastos. Però una cosa és això i l'altra és que haguessin perdut la càtedra de vista i han descobert arqueològicament, quan llevam els retaules, que hi ha la càtedra. No, se lleven els retaules per recuperar la càtedra, que no és el mateix. Bueno, se va construint al llarg de tota l'època moderna i se van generant problemes. És a dir, durant moltes dècades, entre el segle XV i pràcticament tot el segle XVI, que la seu, com els he mostrat abans, està a mig construir. Llavors, aquest plànol és molt interessant. Rubió ho considera un defecte de disseny. Ell parla, és una catedral que té 3 edificis en un. Nosaltres direm, doncs que bé, en vez de tenir un, en tenim 3, no? Però ell troba que és un problema de disseny. Un, que és la capella de la Trinitat, 2, que és la capella major, i 3, que és la resta. Per això, té avantatges i té inconvenients. Mirin el nivell d'esgraonament que hi ha a la zona de la capçalera. Què vol dir això? Que està molt ben falcada. És un edifici que té molta d'estabilitat, perquè està tot molt ben repartit. En canvi, la fàbrica, totes les fàbriques, totes les esglésies se mouen, tenen moviment. Llavors, cap aquí no se poden moure. Per què? Perquè les naus estan frenades per la capella major i la capella major està frenada per la capella de la Trinitat, a part de tots els arbotants, contraforts, etc. Però, i aquí? Si no podem empènyer cap aquí, cap on empenyem? Cap a la façana. I no hi ha res que mos freni la façana. No sé si sabeu, si miren sombra de la façana, veuen que fa com una curva un poc estranya. No és la fotografia, és la realitat. L'edifici se va movent i va sortint de plom. Arriba a tenir, aquí tenen el fragment ampliat, aquí se veu millor, a mitjan del segle XIX, arriba a tenir un desplom d'1,30 m. Mirin, en línia blanca els hi he marcat perquè se vegi millor el contorn de la façana i ara veuran la plomada, que està aquí. Diran, home, tampoc no és molt. No, bueno, els hi he posat més o manco una figureta, està i tota, però perquè vegin les dimensions, bueno, doncs 1,30 m és considerable. A simple vista devia ser difícil de veure, els ulls avesats, sí, sense cap tipus de dubtes, no? I de fet des de Palau de l'Almudaina passaven pena moltes de vegades que mos caurà la façana damunt. Però, clar, per les dimensions devia quedar bastant reduït. Però era un tema que preocupava molt, preocupava moltíssim, perquè se movia i anava creixent. Això no surt d'un dia per l'altre, un dia està bé, ens aixecam, 1,30 m de desnivell, no. Uns centímetres cada any, i se va ampliant. I tu veus totes les visures que se fan de la façana des del segle XVII en el XIX, i passen 20 anys i allò ja ha crescut un pam més. I la preocupació augmenta. Un altre
mite, va venir un terratrèmol i va caure la façana, alerta. Miren, avui és un bon dia per fer aquesta conferència. Avui fa 175 anys, dia 15 de maig de l'any 1851, que varen patir el terratrèmol de major intensitat que mai s'ha registrat a Mallorca. Cap a la 1:30 de matinada, tot va començar a tremolar, es van despertar tothom amb un rebombori perquè queien edificis, la Seu no va caure. Això és una cosa que hem de tenir en compte també. Ho dic perquè a vegades, aquests constructors que eren dolents, que se'ls movia la fàbrica i tal, i amb 1,30 m de desplom, és vera que va caure part d'una de les torres, això sí, però no va caure tota la Seu, ni va caure tota la façana, però va accelerar el procés d'intervenció. Si teníem previst fer-ho, restaurar la Seu, ara ja han d'actuar d'urgència. Aquí hi ha tot un berenar molt problemàtic, que no entraré per falta de temps, perquè no he de xerrades de nou, sinó de gaudir, però que és fonamental. Això era la façana que teníem, així com estava l'any 1854, quan ja havien començat a desmuntar. Hi ha coses que se desmunten ja en el segle XVII, que veuen que ja no funciona, però fixin-se per lligar caps, jo els deia, tots els vitralls estaven secs. Per què? Perquè si l'edifici se mou i els hi comencen a caure voltes i a tenir problemes i haver de refer les voltes de la Seu abans que hi hagi una desgràcia, no és qüestió de començar a foradar les parets, sinó que les parets siguin resistents i aguantin. Per tant, tots els vitralls estaven secs. Se pot veure a les rosasses, fins i tot varen haver de tancar els dos portals laterals que hi havia i els van convertir en capelles, perquè és que si no els hi queia. Llavors encarreguen, simplificant molt, a un arquitecte madrileny, Juan Bautista Peyronet, que faci un projecte de restauració. És importantíssima aquesta restauració, perquè és la primera restauració monumental d'una catedral que se fa a Espanya, ja amb uns criteris a partir d'unes lleis de patrimoni i amb uns criteris que eren actuals. Tant és així que els plànols que fa Peyronet, en el 54, a 1855, se'n van a París a l'Exposició Universal, com a mostra de la cura que l'estat espanyol té en la restauració de catedrals, perquè ve finançat per el Ministeri de Gràcia i Justícia. No és un tema que ho pagui el capítol ni de la vecina del diumenge, sinó que és una intervenció estatal per protegir un monument de primera categoria. Això és el disseny de la façana, hi podríem entrar, però és igual, deixem-ho estar, però un detall fonamental per nosaltres, i és que sovint se diu, sí, Peyronet fa la façana, d'acord, però Peyronet fa una altra cosa, que és un projecte de reforma interior, perquè li demana el capítol, perquè estaven obsessionats amb el cor. Han de llevar el cor del mig de la nau, perquè fa nosa. No només perquè fa nosa, sinó perquè tenim un problema estructural, perquè les voltes mos cauen a vegades. I si cauen, hi ha el cor, hi ha els canonges al mig i els esclafa. Per tant, en 3 ocasions distintes al manco, el cor és desmuntat i portat a la capella major. Ja quan fan el cor en el segle XVI, hi ha un detall en el contracte amb els escultors que és preciós i que s'hi posa molt poca esment moltes de vegades. I és que el capítol demana que se faci obra, sempre que sigui possible, de clavilla. És a dir, que empleïn les menys tatxes possibles. Per què? Perquè si posant tatxes a l'hora de llevaró per desmuntar el cor és un problema. En canvi, si ja ho feim de tal manera, com els mobles d'Ikea, amb una espiga de fusta i tal, que se puguin desmuntar, el desmuntam quan tenim un problema i el monaduïm a una altra banda. Això ja passava abans de Gaudí. Per tant, aquesta idea del capítol de la Seu, en sentit més genèric, perquè mai eren els mateixos canonges, evidentment, però que el cor estava en una situació precària al mig de la nau, és quelcom que ja venia de molt enrere. Tant és així que Peyronet, l'any 1854, és a dir, 50 anys exactes abans que els picapreders de Gaudí entrin a dins la Seu, que van començar l'any 1854, Peyronet ja havia col·locat el cadirat coral a la capella major, alliberant la nau.
El que passa que era un criteri de restauració i com que el retaule barroc havia estat tan respectuós amb el retaule gòtic que el havia conservat, això va provocar que quan el barroc va passar de moda, és que xerrava més bé de retaule barroc a mitjan del segle XIX, proposava treure'l de la seu, de fora de la seu, davant el Palau de la Muntanya i pegar-li foc, perquè el foc ho purifica tot, no? I poder recuperar el retaule gòtic, que és el que planteja Peyronet, no? Restaurar el retaule gòtic, però clar, que és el que tenim? Una gran pantalla i, com podem veure, no tornem a veure ni la càtedra ni pràcticament la capella de la Trinitat. Aquí ho m'he divertit un poc en aquest sentit i dir, vale, si haguéssim fet la reforma de Peyronet, què haguéssim passat? He col·locat aquests homonets, més o menys s'alçada, i ja tenen les visuals, no? En vermell a peu de l'altar, llavors el retaule ho tapa tot, no se veu absolutament gens la capella de la Trinitat, anam en els portals laterals, per tant, a mitja església, i han aconseguit baixar la visual, però només veiem les voltes de la capella de la Trinitat, de la càtedra ni parlar-ne, no? Però és que pràcticament no se veu la capella ni de damunt el portal major. Per tant, aquí hi ha un problema de visuals, i això també serà clau quan l'any 1898 fan bisbe de Mallorca Pere Joan Campins, que aleshores era canonge de la Seu, a més tenia el càrrec de canonge fabriquer, s'encarregava de les obres de la Seu, per tant coneixia molt bé tot el tema de Peyronet. És a dir, la reforma interior de Peyronet no s'arriba a dur a terme en temps de Peyronet, Peyronet mor en el 75, però la façana, aquesta canvista, la que tenim encara a dia d'avui, s'acaba l'any 1888. És a dir, curiosament, quan Gaudí feia 10 anys que s'havia titulat com a arquitecte i quan faltaven 10 anys per nomenar bisbe a Pere Joan Campins. Per tant, no ha passat tant de temps. Entre que acaben la façana i s'han de posar a fer les obres de dins i nomenen a bisbe a Pere Joan Campins, han passat només 10 anys. Per tant, no és allò de dir, és del segle XIX, això no se va arribar a fer mai. No, hi ha un temps necessaris. I s'havia d'implementar. Què passa? Que quan Campins és bisbe i veu la reforma, una reforma de fa 50 anys, en sos ulls de l'Església del seu temps, en ple moviment de restauració litúrgica, aquesta església que ja hem comentat, llavors es pensa, realment me serveix o ja ha quedat obsoleta? I tura les obres, perquè hi havia un projecte de 1897 d'un arquitecte madrileny, en Ricardo Velázquez, per restaurar precisament el retaule gòtic. I Campins diu no. Per què? Perquè el retaule gòtic, a pesar de lo extraordinari que sigui, tapava també la càtedra episcopal. Per tant, era un problema del gòtic, no un problema del barroc. Llavors, què fa Campins? Campins pensa, té un problema, perquè sap lo problemàtic que ha estat la reforma o la restauració des de nou. Qui pot entendre el que jo vull fer dins la Seu? I si és bisbe en el 98, en el 99 ja s'ha plantat a la Sagrada Família. Això és la Sagrada Família l'any 1899, precisament. Talment avui. L'edifici i l'entorn, talment avui. Les cabres aquí en primer terme són extraordinàries. Bueno, a vegades també se diu, no, li van carregar... No, Campins és extraordinari com a personatge. Llavors se'n va entrevistar amb en Gaudí i se'n va veure la Sagrada Família i li demana que li expliqui la Sagrada Família. Ja poden veure com era. 3 hores i mitja van estar, una església en construcció, ja més que el que hi ha, com serà i per què serà i tal i qual. I Campins l'interroga. No sabem exactament, ojalà tinguéssim una transcripció, m'encantaria tenir-la, per saber exactament què li demana i exactament què li contesta. Però hi havia un capellanet jove que l'acompanyava, en Emili Sagristà, que va escriure un llibre i va explicar més o menys la història. I en cap moment el bisbe Campins li demana a Gaudí que vengui a Mallorca, al contrari, el posa a prova, per veure si realment la concepció que té Gaudí de l'Església i que té Gaudí de l'arquitectura sacra és la que a ell li convé. El convenç, segur, estic segur d'això. El que passa que encara no li diu res. Segueix. L'any 1901 li toca
la realització de la visita al Límina, aquest viatge a Roma, que encara ara és prescriptiu, que han de fer els bisbes cada 5 anys, una peregrinació, han d'anar a les basíliques majors, resar davant la tomba dels apòstols, Sant Pere i Sant Pau, i tenir una audiència amb el bisbe, per explicar-li, retre-li comptes de com està la diòcesi. Campins aprofita el viatge per veure com és l'arquitectura romana, com són les basíliques, on està el cor a les basíliques romanes. I, oh, sorpresa, el cor a les esglésies romanes està a la capçalera, no està al mig de la nau. Quan torna de Roma, fa escala on? A la Sagrada Família una altra vegada. I ara sí, a 1901, quan Gaudí té 49 anys, li encarrega que faci la reforma de la Seu de Mallorca. Què li demana? S'ha convertit ja també en un altre tòpic que la gent repeteix a vegades de forma inconscient. I a vegades sorprèn en segons quins cercles se digui, no? Perquè diu que el bisbe Campins li va demanar 3 coses a Gaudí: una nau per al poble, un altar per Déu i una càtedra pel bisbe. En el millor dels casos això és una simplificació. El que li demana són 6 coses. Algunes coincideixen, d'altres no exactament. Un espai per al poble, cert, la nau, perquè la catedral ha de ser ja no l'espai de la jerarquia només, sinó l'espai del poble de Déu, en realitat, tots, seglars i preveres. Però si hi ha un espai per al poble, això és el que ens oblidam moltes vegades quan simplificant d'aquesta manera, és que ha d'haver un espai per al presbiteri, per als clergues, que és allà on està l'altar. L'espai del clergat és la capella major. Entorn a la càtedra del bisbe i entorn a l'altar. L'altar no és per Déu, l'altar és per als capellans. Mirin, és una cosa molt fàcil d'entendre, encara a dia d'avui, a partir dels documents del Concili Vaticà II, i a més, molt més a partir del Vaticà II, ho tenim molt clar, perquè hi ha un altar, i tot està focalitzat entorn a la capella major. Hi ha 2 nuclis que són essencials a dins l'església, que és l'altar i és el sagrari, la reserva del Santíssim. Llavors, fixin-se, si jo m'acosto a l'altar, a la parròquia de Sant Joan o a la Seu de Mallorca, no passa absolutament res, és l'altar. Però si s'hi costa un prevere i oficia missa, passen moltes coses allà per un creient. Llavors, l'altar està associat al sacerdoci, a la funció litúrgica, no a Déu. On està Déu? Déu està per tot, evidentment, però on és present? Sí, a través de la transubstanciació, en el moment de la consagració, en les 2 espècies, però on el reservam? A dins el sagrari. Aquest és el lloc de Déu. Això és el que vol el bisbe Campins, i no està a l'altar, està a la capella de la Trinitat, que ja arribarà. Per tant, obtenint l'espai per al poble i l'espai per al clergat, què és el que tindrem? La restitució, la restauració litúrgica del cerimonial de bisbes. Un llibre escrit, publicat en el segle XVII, a principis del segle XVII, allà on se determinen com han de ser les funcions litúrgiques que presideixi el bisbe. És aquí on te diu que el bisbe ha de començar la càtedra, que ha d'anar cap a l'altar, etc. Clar, què passa? Que a Espanya teníem tots els cadirats corals al mig de les naus. El que no compta el bisbe Campins, supos que perquè no li convé, és perquè ja, al cap de 2 anys o 3 d'haver publicat el cerimonial de bisbes, la Santa Seu comença a fer una normativa específica per a les diòcesis espanyoles, aquelles que tenien el cor al mig de la nau. Per tant, el cerimonial de bisbes estava adaptat a la realitat litúrgica de les catedrals espanyoles. Però el bisbe no només se'n va al cerimonial del segle XVII, se'n va encara a les constitucions apostòliques del segle IV, allà on veu per escrit que hi havia la càtedra, hi havia el cadirat coral i hi havia l'altar mig. I després hi havia la nau, així com estava a les basíliques paleocristianes i com ell va poder veure que per tradició històrica estaven encara a Roma. Aquesta és la restauració que vol. Per tant, això li permet recuperar la litúrgia en la puresa i l'excel·lència que ell entén que ha de tenir. Els parlava del sepulcre de Jaume II, doncs aquí els tenen. Restituir
la capella de la Trinitat a la funció que mai va tenir, però que havia de tenir segons el testament de Jaume II. Servir de panteó dinàstic, aconseguir dur les despulles de Jaume III, que estaven a la catedral de València, i retirar els restos de Jaume II, la mòmia de Jaume II, de la capella major i traslladar-les a la capella de la Trinitat. Per tant, convertir la capella de la Trinitat en sepulcre reial i en el mateix temps restituir el culte. Això sí que és cert que sobretot a partir de... ja havia passat abans, però sobretot a partir del segle XVIII, quan s'eliminen les visuals cap a la capella de la Trinitat, la capella de la Trinitat deixa de tenir culte. A més, s'utilitzava com a vivenda, com a magatzem, era realment un desastre. Llavors, restituir el culte com? Amb un sagrari. Això és fonamental, perquè aquestes visuals que deien al principi que condueixen cap a la capella de la Trinitat és fonamental perquè te marquen no només un punt de llum cap allà on se te'n va la vista, sinó que ja no només és la llum que representa Jesucrist ressuscitat, sinó que està present a través d'espai reservat a dins el sagrari, visible de tota la nau. I com a efecte final, la recuperació de la càtedra episcopal. Efectivament, si li demana una càtedra, una cadira per al bisbe. Però, fixeu-vos amb un detall, que és que ho dic ara ja perquè com que no tinc una diapositiva que me permeti explicar-ho, aquestes exigències que li mana o aquests requisits que li planteja el bisbe Campins, arquitectònicament, si poguéssim tenir una secció de la Seu, així com està a dia d'avui, després de la reforma de Gaudí, el que veuríem és que respon a la visió jeràrquica que el bisbe Campins tenia de l'Església. Perquè abans de Gaudí, tot el trispol de la Seu, des del portal major fins a la capçalera, estava anivellat, menys l'altar major, que tenia les 3 grades litúrgiques pertinents i tal. Què fa Gaudí seguint les indicacions de Campins? Sobreeleva tota la capella major. Per tant, ara tenim un nivell més baix que és per al poble, un poc per damunt del poble que hi ha el presbiteri, per tant, el clergat, els capellans, un poc per damunt dels capellans que hi ha, per una banda l'altar, passar a la càtedra del bisbe. Per tant, el poble, capellans, el bisbe, però qui hi ha per damunt del bisbe? Déu, la Trinitat, el sagrari. Per tant, és una forma de construir la Seu com una proposta escenogràfica que el que fa és representar espacialment el poble de Déu, l'Església com a comunitat, que és la combinació d'això, de seglars i de preveres. Seguim la cronologia, després de fer l'encàrrec torna, i què estaven fent el campanar? Això és el campanar de la Seu. Bueno, això és un plano de Peyronet. El campanar no estava acabat, llavors ha planificat acabar, fer una agulla i construir-lo, molt bé. Per tant, s'aturen les obres, el bisbe Campins ordena que s'aturin tot d'una, que s'acabi la part de pedra, perquè l'agulla havia de ser de fusta, és igual, no té massa més importància, o pot simplement per demostrar que encara l'any 1901 se seguia aplicant la reforma de Peyronet. Per tant, la connexió entre la reforma de Peyronet i la reforma de Gaudí és claríssima en aquest sentit. El que passa que, clar, veurem també allà on se separa. L'any 1902, mentre Gaudí està pensant en la Seu de Mallorca i què és el que ha de fer i com ho pot fer, i comença a fer viatges, ve en 2 ocasions, per començar a mirar-se l'espai i començar a construir-ho, hi ha la proclamació del Fons 13, que és fonamental. Per què? Perquè ja hem vist com se parla de construir un panteó reial. Llavors el bisbe pot proposar, però qui decideix és el rei, el Fons 13, que és un xitxarello de 7 o de 8 anys, que haurà de prendre les decisions de què fer. En 1902, 6 mesos després aproximadament d'haver parlat amb Gaudí, el bisbe Campins reuneix en el Palau Episcopal en els canonges i els explica la reforma. Oficialment al Manco tothom està encantat de la vida i són molt entusiastes en la proposta, i arriba Gaudí. Gaudí, que viurà en el Palau Episcopal, a Cal Bisbe, mentre tot el temps que serà... La reforma dura fins a 1915,
implicació de Gaudí. No vol dir que se passi 15 anys visquent a Mallorca. Gaudí va i ve, està molt poc temps en realitat. Però, per exemple, l'any 1902 està de març a abril i d'agost a setembre, aproximadament, no? I quan comencen les obres realitzarà distints viatges i sempre viu a Cal Bisbe, fa aquestes maquetes de fusta, la capella de la Trinitat i la capella major, allà on, és la forma que té, no només de presentar el projecte, sinó de fer-hi feina. Avui en dia faríem un escanejat làser 3D i dins un ordinador veuríem com queda tot. En aquell moment no, s'havia de fer en fusta i amb una cosa tan senzilla com és un llapis, damunt les parets de la maqueta, Gaudí anava esbossant i dibuixant i mirant com quedaria el cor quan estigués col·locat a la capella major, on hauríem de col·locar l'altar amb una visió, estan xerrant de 1904, 1902, a 1903 aproximadament, quan està fent la reforma, però quan s'inaugura és 1904. Quan en els anys 60 va acabar el Concili Vaticà II, varen moure l'altar de la Seu 1 metre, no massa més, i l'haguessin pogut deixar perfectament, en certa manera. Per tant, se va avançar fins i tot a les directrius litúrgiques del Concili Vaticà II. A 1903, quan està visquent allà, comença en el Palau Episcopal, fa algunes obres, alguns petits experiments, entre elles comença en el que havia de ser la gran obsessió, i que és un poc la part de la reforma de Gaudí que queda coartada, sense fer en temps de Gaudí, se farà després, que és el tema dels vitralls, donar llum a la Seu, que és una cosa que Peyronet també ja havia previst en 1854. I fa aquesta petita meravella de vitrall, que és aquest d'aquí. És de la capella de Sant Pau, que està adossada en el Palau Episcopal, i que mira, ara avui damunt el part de la mà, però en aquella època mirava directament damunt la badia i damunt la mà. I fa aquesta, com ja dic, aquesta meravella de disseny molt mal interpretada, és una cosa que me sorprèn moltíssim encara, fins i tot en publicacions relativament recents se malinterpreta la iconografia d'aquesta, amb alguns elements, d'aquest vitrall. Se parla de Sant Pere i Jesucrist, i per tant això és l'escena de la pesca miraculosa. No. Són Sant Pere i Sant Pau. A més, aquí no sabeu la diapositiva, però en el vitrall sí, té una espasa així de grossa, vull dir, és evident. I és un vitrall extraordinari, és l'escut del bisbe Campins convertit en vitrall, convertit en relat hagiogràfic, en realitat, perquè no és bíblic. Els he posat l'escut aquí, que hi ha un camp de pins, un pinar, perquè és Campins, és com a etimologia, no? I una barca, es crismó, salfa i somega. Doncs tots aquests elements hi són. Si sapitgen el que tenim en el vitrall, és una vista cap a la mà. I a més, pensem que el vitrall està aquí. Si estiguéssim dins la capella i miràssim el vitrall, veuríem la mà, la qual encara guanya amb ambientació. Hi ha 3 pins. Aquestes ratxes negres que pugen són el tronc dels pins i aquí se veu la copa. Per tant, ja és l'element de Campins i la barca. I aquí apareix la barca. En Sant Pere i Sant Pau, que són duodinàmics, el binomi, l'iconografia que representa l'autoritat eclesiàstica. Simplificant-ho molt, el primer papa i el primer teòleg, en certa manera, el primer apòstol, manco el primer apòstol en els gentils. Llavors, a més, no només representen l'autoritat episcopal o pontifícia, sinó que el bisbe que nom, Pere. I això és la capella de què? De Sant Pau. I a la vela, que hi ha el monograma de la Mare de Déu, el trigrama de Crismos, un crismó, però va ser salfa i somega. El crismó, salfa i somega. Dins la barca, que representa que l'església, dirigida per aquí, per Sant Pere i vigilada per Sant Pau. És a dir, és un manual de teologia d'heràldica convertit en vitrall. Un experiment de lo que Gaudí faria després
a dins la Seu. Clar, i arribam a juny de 1904 i comencen les obres. Les obres que se faran en dues fases. Una, la més espectacular i molt, molt ràpida, que se fa en 6 mesos. Comença per juny i s'ha d'inaugurar dia 8 de desembre de 1904, el dia de l'Immaculada. Bisbe Campins era molt devot de la Immaculada i, a més, era una efemèride molt important. 1904, per tant, feia 50 anys, 1854, el mateix any en què Peyronet fa els seus plànols per la Seu, no és aquesta l'efemèride que interessava, sinó és la proclamació dogmàtica de l'Immaculada Concepció per part de Pius IX. Per tant, feia 50 anys que l'Immaculada Concepció era dogma de fe. El bisbe Campins ho vol celebrar precisament inaugurant la Seu restaurada. Però la Seu estarà amb obres, allò és un camp de batalla horrible, fa por veure les fotografies que els hi posaré ara. Però la Seu no s'atura, la Seu ha de seguir en els seus oficis, s'han de fer laudes, s'han de resar completes, s'han de fer els oficis, per tant ha de ser funcional. Què han de fer? Regirar la Seu. Construïm un altar provisional, que és un palco, la via sacra en 4 bancs i una cosa com a tot molt prosaica, damunt el portal major, aquí, en comptes d'estar el giram, i per tant deixant buit tot l'espai de la capçalera, que és allà on s'han de fer obres. Aquí ho tenen, ara han començat. Què comencem a fer? Desmuntem els retaules. Aquesta a mi m'apassiona perquè això és el retaule barroc, que estava dret d'esquena a nosaltres. Mira, la fletxa indica d'on està presa la fotografia més o manco, i el quadrat, l'espai de la Seu que estan veient. Llavors, el retaule estava aquí, era això, estava aixecat verticalment, l'han desmuntat peça per peça i l'han tornat a muntar estès en terra per numerar les peces perquè se n'ha d'anar a Sant Magí. El bisbe Campins ja ho tenia tot planificat, per no tirar-lo, sinó perquè és un retaule extraordinari, per altra banda, i que se conservi en una parròquia, curiosament, la primera parròquia de Mallorca que està sota l'advocació de l'Immaculada Concepció. I a darrere, m'interessa això, perquè és el cor, però què és el que ha desaparegut ja? La paret. És el primer que tomen, la paret del cor. Per què? Perquè també han girat el cor. El cor el segueixen empleant mentre es poren. Però tenim una paret que mos tapa el portal major, i ara han posat l'altar en el portal major. Per tant, llevant la paret, i els canonges, en comptes de mirar cap a llevant i veure l'altar, ara miren cap a ponent i veuen aquest altar provisional, mentre els operaris estan fent feina, i aquí se veu encara la mal denominada banyera, perquè nosaltres posem malnoms a tot, que és el sepulcre de Jaume II, d'en Sabatini. Paraules majors, en Sabatini, arquitecte del Palau d'Orient, de la Porta d'Alcalá de Madrid. Aquí tenim una obra, la tenim encara en el Museu d'Art Sacre, precisament. I aquí ja és un camp de batalla. Ja s'ha desmuntat tot, algunes coses, al cos ja no queda cap paret. I on se n'han anat les pedres del cor? Aquí, a sobreelevar l'espai de la capella major. Ja no només perquè els canonges quedin per damunt de la nau, sinó, mirin que aquí hi ha un buit i aquí n'hi ha un altre. Aquí, damunt d'aquest buit, és allà on anirà el cadirat coral, que és de fusta, i està encara a dia d'avui damunt una tarima de fusta aixecada damunt un buit. No és molt eficient, no mos enganem, però la idea és fantàstica en aquell moment, perquè ho pensa com una caixa harmònica, és a dir, com una caixa de ressonància, com si fos una guitarra, tal qual. Clar, sense forats i tal, però la idea era, clar, no tenim megafonia, no tenim micròfons, com podem projectar la veu a dins un edifici de les dimensions de la Seu? Doncs anem a jugar en la ressonància, anem a jugar en la fusta com a element que té una bona acústica en contra de la pedra, no? I va jugant amb aquests elements. El retaule gòtic també l'ha de llevar, el col·loca en una tribuna damunt el portal del mirador, i així és com queda per desembre. Els moviments grossos ja estan fets. Ha anat desmuntant totes les peces. A posta d'això, és un tema de conservació de patrimoni. Llevam el retaule barroc, el cremam? No, el duim a una altra banda. Mos reservam alguns elements que els deixarem com a testimoni, però construint un espai que és completament nou. Guanya el primer tram de volta per l'altar major, col·loca 2 tribunes, com els deia abans, que nosaltres mallorquins, que posam malnoms a tot, denominades tramvies,
perquè la gent de mallorquí quan van entrar van veure aquelles reixes allò, és que realment quasi com ho pareixen, tramvies elevats, i també està documentada l'anècdota de que, clar, algun canonge quan va sentir que la gent, això és un tramvia, no s'atrevien a dir-li, i un bon dia troba en Gaudí, li comenta, no sé quin canonge era perquè la notícia de premsa que ho recull diu que era un anònim, no diu qui era. És que la gent critica, i que critiquen, demana Gaudí. Les tribunes, i què diuen de les tribunes? Diu que pareixen un tramvia. I Gaudí se mira i diu, i que no és maco un tramvia? I va girar cua i se'n va anar. És com a graciós si no fos que desgraciadament l'any 1926 un tramvia va atropellar i va matar Antoni Gaudí. Mira tu, si va ser maco el tramvia que el va atropellar. Però vaja, aquí ja ho tenim tot. El cor col·locat, la càtedra episcopal que se va veure, l'altar restituït i el bol d'aquí. Què és això? És un domàs molt senzill que plana a damunt l'altar major. Aquí ens acostam. Tot això és accidental, realment. Clar, havien d'inaugurar, ho havien d'ornamentar i varen posar mà en els tapissos que tenien, garlandes i 4 coses, però més o manco l'espai ja queda definit tot en 6 mesos. Aquesta és una fotografia presa el dia de la inauguració, això és el dia de l'Immaculada de 1904, on apareix ja l'il·luminació artificial, amb el nom, en aquest cas les trovigueres, aquestes lligues que apareixien segons la moda femenina d'aquella època, a les columnes que van ser terriblement criticades, perquè clar, suposen una frontera visual, resta alçada visual a la nau, un desastre. Alerta, aquesta llum que veuen, a dia d'avui estan electrificades, però en aquell moment això eren espelmes. Ja se poden imaginar el mal de cap dels escolans de la Seu, d'haver d'encendre i haver de pagar espelma per espelma en aquell moment, en aquesta alçada, que malgrat tinguis algun armatge, no deixa de ser realment complicat. A més, decorat amb unes paumes de veres, que a més és interessant perquè llavors se recupera en part. I a partir d'aquí, que s'ha fet tot aquest moviment en 6 mesos, comencen els problemes. També la fase més creativa de la reforma de Gaudí, però una fase que s'allarga fins a 1915, en què morirà el bisbe Campins i Gaudí firmarà el finiquito, perquè ens entenguem, per diferents circumstàncies. Ja no és la fase pròpiament arquitectònica, ara és la fase ornamental. Ja els he dit, tot ha estat provisional, doncs ara anem a fer permanent això, anem a decorar la Seu. Primer moviment, clar, no és estrany, si el bisbe Campins s'ha inspirat en la litúrgia i en la litúrgia antiga, ja no tant la del cerimonial de bisbes barrocs, sinó la paleocristiana, la romana, el que ha vist a les basíliques romanes, el que vol és el títol de basílica i sol·licita, a través del capítol, a Roma, la concessió del títol de basílica, que li ve donat l'any 1905. I a partir d'aquí, la següent feina de Gaudí és dissenyar el conopeu i el tintinacle, que encara a dia d'avui s'utilitzen i presideixen, que són els símbols distintius de les esglésies que tenen aquesta dignitat de basílica. Arriben l'any 1905 les despulles de Jaume III de la catedral de València. Ja poden veure fotografies de l'època, el desembarcament, amb un vaixell militar en condicions, ja veig, guàrdia de no formada, i això és el carrer Conquistador. Poca cosa de lo que és a dir avui, però més o menys ja començam a conèixer-ho, tot el cerimonial de transportar les despulles de Jaume III, que juntament amb les de Jaume II havien d'estar a la capella de la Trinitat. Clar, quin és el problema? Que el permís per intervenir a la capella de la Trinitat i construir els sepulcres ha de venir de la casa del rei. I per lo que sigui, aquest permís no arriba. Aquí ja entram en un terreny més pantanós que ja per falta de temps ja no hi vull entrar. El fet és que no s'arriba a aprovar i mentrestant Jaume II i Jaume III estan a la sala capitular.
I a 1908 és quan la cosa s'encalenteix de veres. Entram dins la fase de decoració de la capella major i Gaudí fa venir de Barcelona a un arquitecte que fa 2 anys, com aquell qui diu que ha acabat la carrera, que és Josep Maria Jujol, que és un arquitecte amb una sensibilitat artística extraordinària, un lot molt, molt jove i molt, molt d'avantguarda, no? que és el que amb ell dissenya i col·labora tota aquesta ornamentació que veuen en el fons, tots aquests panells ceràmics de la Roqueta, on, clar, a més és molt detall, en paumes d'olivera, per soli, per la consagració de bisbes, perquè entre les paumes apareixen tots els escuts dels bisbes de Mallorca, des del segle XIII fins en els de Campins. De fet, encara n'hi ha, crec que són 2 bisbes més, que encara arriben a veure col·locats l'escut, llavors ja no. Ja és un tema que ha quedat aturat. Llavors aquí hi ha un problema. Gaudí va deixar una obra inacabada. Home, no, això no és una obra inacabada, això és una obra oberta. Per acabar-se, s'hauria d'acabar la diòcesis de Mallorca, no haurien de tenir més bisbes. En realitat, cada bisbe hauria d'haver posat el seu escut. El que passa que, clar, la sensibilitat, les lleis de patrimoni van canviant i ara és un tema com que està aturat. Però, sobretot, això és el que planteja més problemes. Jo, mirin, és que sempre dic la mateixa tonteria, però quan m'obliguen a posicionar amb el respecte sempre dic que estic content de no haver estat un tècnic de patrimoni del Consell de Mallorca, no n'hi havia en aquell moment en aquest sentit, però que hagués d'haver de donar permís o no per aquesta obra, perquè evidentment la resposta seria, home, no, això no és una pintura que de fer a damunt un cadirat del segle XVI. Però ara el tenim. I clar, me sent com un poc hipòcrita per dir, ostres, tenc una meravella que no n'hi ha d'altra en tot el món. Això és una obra única en tot el món. Això és 1908. Aquí Picasso fa 3 anys que ha pintat les senyoretes d'Avinyó. Per tant, s'està inventant el cubisme. Els alemanys estan desenvolupant l'expressionisme, estan fent pintura abstracta per primera vegada. Estan fent pintura d'avantguarda. Clar, però una cosa és fer pintura d'avantguarda, que ja és un escàndol, a damunt una tela, i l'altre és fer-ho a damunt un cadirat coral d'una catedral com la de Mallorca. Però això no és només 4 esquits de pintura. Aquí hi ha un programa teològic extraordinari. És la sang de Jesucrist que ha vessat a la creu, i a l'altre costat no sabeu molt bé, però hi ha el panó en la creu, que és el símbol de la resurrecció. Hi ha tot un programa teològic a darrere. I, a més, mirin com està la policromia de les escenes bíbliques, que, clar, això és fusta de roure, si no record malament, en una catedral que té problemes de llum, està molt en fora, la gent no veu res més que un cadirat fosc, negre. Llavors, anem a donar llum, anem a donar color, en realitat, perquè se pugui veure, però és el que els deia abans, és conservació de patrimoni, és fer que no només se pugui enseure, sinó que pugui funcionar, però que a més se pugui veure. El que passa que, clar, això no va agradar a tothom. Això, part del capítol se va posar en contra. De fet, hi ha perfectament documentats intents, després ja de gaudir del bisbe Campins, en els anys 20, per borrar-ho. Però era tal la feina i el risc que suposava, per això per borrar-ho havies de llevar, o no sé quin productes químics poguessin tenir en aquell moment, però cop de bisturí, i era fer malbé el cadirat. I van pensar, bueno, doncs ho pintarem de marró a damunt. No se van atrevir a pintar de marró afortunadament el cadirat, però ho van provar amb aquesta porta. I aquesta porta, que ara té policromies, perquè quan ho van restaurar l'any 2015, gratant un poquet, el restaurador va dir, i això és pintura marró, i davall va sortir la policromia, tot més content que un Pasco, i varen poder recuperar part de la policromia. Però és curiós, se va aturar. No se va seguir deixant fent la policromia, però tampoc se va esborrar. Emili Sagristà, que jo els citava abans, deia, bueno, diuen que és perquè qualque dia valdrà qualque cosa, perquè en el món de l'art tot té un preu i tot se revaloritza. Bon ull varen tenir realment, perquè és la part més difícil, una de les parts més difícils. En realitat tot és molt difícil en Gaudí de defensar, si ho valorem des del punt de vista estricte de lo que hauria de ser la conservació de patrimoni i la restauració científica. Però jo els deia, no és restauració científica, és
un acte de creació artística encaminat en això, a una actualització litúrgica i a una restauració. I llavors és el baldaquí. El segon baldaquí. El primer baldaquí era, com els he mostrat abans, simplement un domàs. Un domàs, aquí el tenen. A més, aquesta foto mos va molt bé perquè mos tornem a posar damunt el portal major, com la primera foto que els havia mostrat, i miram, que és el que veiem, tota la gentada que hi ha, i així tot que veiem l'altar, la càtedra i la capella de la Trinitat, que encara no ha de sagrari, però que hi havia de ser. Llavors, el baldaquí, que és necessari per l'altar, clar, no tapa la visual de la capella major. Què passa? Que això era 1904, ja som en 1912, el permís no arriba, el projecte no cristal·litza i Gaudí diu, mira, han d'aturar, no podem estar pendent de la capella de la Trinitat, perquè no. Llavors, què fan? Ampliar el baldaquí. Sí, abans d'això, clar, fan el baldaquí, i també les corones elèctriques. Col·loquen una sèrie de corones. Aquestes corones, ara que veuen llumetes elèctriques, en temps anaven amb espelma, també, però en el 1912 col·loquen aquesta gran corona damunt la capella de la Trinitat, creant aquest triangle perfecte. N'hi ha dues més, encara més petites, per tant, en realitat són 5, però que en origen estaven il·luminades amb bombetes de colors. Per tant, eren com a vitralls, aquest efecte de multicolor dels vitralls se donava també amb il·luminació elèctrica. Clar, som 3, representa que la Trinitat, la capella de la Trinitat. Per tant, recuperam la idea. Però què és el que passa en el baldaquí? Ha fet un baldaquí heptagonal, 7 costats, els 7 dons de l'Esperit Sant, les lluernes, una al·legoria eucarística, pàmpols de rem, espigues de blat, el pa i el vi, les dues espècies, però un baldaquí enorme que el que fa, a més, està inclinat per, alguns diuen per projectar millor el so de l'oficiant cap a la nau, però essencialment també per impedir la visual cap a la capella de la Trinitat. És a dir, el que havia estat el nucli original de la reforma, ara la mateixa reforma l'invalida. Per què? Perquè no avança el projecte, perquè ja s'ha abandonat es construir un gran manifestador eucarístic a damunt la capella de la Trinitat. Per tant, si no arribam cap al sagrari, ens hem de quedar a damunt l'altar. Això sí, sense aturar la vista de la càtedra. Gaudí, que era molt experimental i li agradaven molt els elements naturals, estava obsessionat, havia pensat que el baldaquí se sostingués amb aquest cablejat de corda. I clar, quan el pugen, s'ha d'inaugurar dia 8 de desembre de 1912, una vegada més el dia de l'Immaculada, comencen a notar que comencen a cruixir les cordes se comencen a estirar, perquè el pes del baldaquí, i no és el baldaquí definitiu, això és una maqueta, feta en cartó, en tela encolada, en fusta, i no pesava ni una tercera part del que havia de pesar quan hagués de ser vidre i ferro. I Gaudí esperava poder-lo aixecar en cordes, no? Pues, clar, fa figa i no s'aguanta. Gaudí insospitadament se'n desentén i se'n va. I el Rubió, qui queda, i han de recórrer en el moll de Palma, en els mariners, a cercar cables metàl·lics per poder-lo aixecar. Fan proves dia 7 tot el dia i efectivament s'ha mogut un poc, però no lo suficient com per pensar que caurà damunt el bisbe Campins quan faci l'ofici de l'Immaculada. Així i tot, conta Emili Sagristà que el pobre Rubió no va gosar entrar dins l'església. Se va passar tot l'ofici passant el rosari fumant damunt la murada, suant el mes de desembre i resant perquè el baldaquí ha aguantat, està allà encara ara, en 100 anys l'han fet net, l'han restaurat, però allà està i aguanta. Per tant, Rubió era expert en estructures, llavors ell ja sabia exactament què feia en aquest sentit. Aquí està el baldaquí i ja a partir d'aquest moment
la intervenció de Gaudí va minvant. De cada vegada ve manco, no tant perquè hi hagi tensions o problemes, sinó perquè, primera, Gaudí té un interès clau, fonamental, la Sagrada Família. I veu que a Mallorca el gros està fet. I, a més, algunes intervencions han estat polèmiques i arriba un moment que diu, bueno, jo puc seguir venint, puc fer tasques d'assessorament, perquè hi ha correspondència que així ho justifica, se segueix consultant, però me n'he de desfer a qualque moment perquè segueixen fent-se alguns elements, com els mosaics de fora, l'electrificació de les trovigueres famoses, que això ja corre per part de Rubió, que és qui realment s'encarrega, els confessionaris, que també són dissenyats per Rubió, i l'any 14, que és quan se produeix la darrera visita tècnica de Gaudí com a director de la reforma de la Seu de Mallorca, és quan Gaudí realment ja decideix tancar, té amb tot, tant que qualsevol ja renuncia a qualsevol encàrrec. Bueno, alguns n'hi arriben, fa alguns projectes, però bàsicament se centra en la Sagrada Família. Per tant, l'interès de Gaudí per la Seu de Mallorca ja no ha desaparegut, perquè la lliçó que se n'ha duit del bisbe Campins, a qui tota la vida reconeixerà com el seu gran mestre de litúrgia, ha estat fonamental. Febrer, 23 de febrer, 23F, tu, mira quina data, de 1915, mor el bisbe Campins. Tallant definitivament el darrer lligam que unia a Gaudí en la Seu de Mallorca, i ja el mes de maig se produeix la liquidació d'honoraris i Gaudí talla ja definitivament la seva vinculació com a director de la reforma de la Seu. Què passa? Vol dir que la història s'acaba aquí? No, la història segueix, en realitat. Bueno, Gaudí, pobret, segueix en la Sagrada Família fins que mor dia 10 de juny de 1926, atropellat 2 dies abans per un tramvia, com ja hem comentat, però la reforma no s'ha acabat. Per allò de que no és una obra inacabada, sinó una obra oberta. Mentre, mireu, hi pot haver molt de turistes. Això és una cosa que com a director de la càtedra me demanen cada 2 per 3. Com se pot? Bueno, no hi ha cap problema per harmonitzar la naturalesa monumental, patrimonial, turística, si se vol, de la Seu, i la Seu com a casa de Déu, la Seu com a espai litúrgic. A diferència d'un museu, tenim un valor a dins totes les esglésies, en realitat, no només a dins la Seu, que és que segueixen per la mateixa funció per s'acabaren a ser creades, en realitat. I, per tant, mentre l'església sigui una comunitat viva i la litúrgia segueixi sent viva i segueixi adaptant, l'església com a monument s'haurà d'adaptar en el seu temps i a la seva funció. I això és el que passa. Rubió segueix connectat, construeixen la trona menor, que és del segle XVI, però tot es Tornabou i tot el doser, tota la part superior no. A partir de 1927 comença sistemàticament l'obertura de vitralls. En aquell moment se volia que estiguessin tots oberts per la commemoració de la conquesta de Mallorca en el 29, no hi van arribar a temps, de fet els darrers que s'obren són ja dins els anys 90, però la cosa segueix, i fins i tot se projecta de fora. En el 39 arriba, just quan acaba la Guerra Civil, a Menorca, Bartomeu Pasqual, bisbe de Menorca, però que havia estat secretari capitular del bisbe Campins durant la reforma i que era amic íntim de Joan Rubió, que havia estat l'ajudant de Gaudí a Mallorca, i que se troba una catedral, una diòcesi completament expoliada, no quedava res. Li van cremar tot, els tubs des de les imatges, els retaules, ja no només això, sinó que varen afusellar a 13 canonges, sense més a fora, a part de total van ser 23 capellans que varen morir afusellats durant la Guerra Civil. Però fins i tot les campanes, que els varen baixar no sé com i els varen destrossar. Ironies de la vida, l'únic que li varen deixar va ser el cadirat coral al mig de la nau, que és l'únic que li feia nosa, i va entrar en una catedral, en fi,
morta, com aquell qui diu, però en la cadirat coral, o la major part del cadirat coral, al mig de la nau. Així tot, proposa exactament la mateixa reforma que ell havia viscut, i a més ho diu per escrit, la cosa que el bisbe Pasqual era molt més combatiu que el bisbe Campins. Però explica i diu, jo tinc experiència en restauració de catedrals, clar, la de Mallorca, i en aquí contracta a Rubió, per tant fan la reforma de la Seu de Mallorca dos, un vol d'aquí, la càtedra en el fons, el cadirat coral a la capella major, i això és un plànol de Rubió que ja mostra que des de tota la nau, d'allà només tenen una nau, se pot veure ara perfectament bé l'altar major, la càtedra i tot, és bastant més petita. Clar, hi ha diferències de disseny, d'estil, perquè Rubió no és Gaudí, ni falta que li fa, Rubió era Rubió, no? I fan un altre projecte, però bàsicament les directrius, la reforma de Gaudí a la Seu de Mallorca continua en la reforma de Rubió a la catedral de Menorca. En el 47, a la fi, 1947, se construeix els mausoleus de Jaume II i de Jaume III a la capella de la Trinitat. Per tant, la capella de la Trinitat acaba sent capella reial, panteó dinàstic, amb un disseny de Gabriel Alomà i l'escultura d'un escultor català, Frederic Marès, que ja podem veure, això és el que volia fer Gaudí i això és el que s'acaba fent, res a veure una cosa en l'altra, evidentment, però es projecta, l'idea de tornar a la capella de la Trinitat parteix de Campins, la dissenya en un primer moment Gaudí, perquè això sí que Peyronet res de res, Peyronet seguia deixant el sepulcre de Jaume II darrere l'altar. I arribant fins i tot, ja per Tancaró, a principis del segle XXI. Que si la de Gaudí no s'hagués fet, a dia d'avui els asseguro que la reforma de Miquel Barceló tampoc s'hagués pogut fer. Però bueno, és d'aquells moments estranys o excepcionals que apareixen a dins la història de l'art i que avui en dia la poden disfrutar. No s'entén la capella del Santíssim de Miquel Barceló sense s'influència, sense molt d'aspectes, i no és el moment ara d'enrotllar-me encara més per explicar la capella del Santíssim, però l'influència és molt clara i només és una nimietat en aquest cas. Això és un dibuix, molta gent diu autògraf de Gaudí. Jo realment he de reconèixer que no sé si és Gaudí o Jujol. Pot ser dels dos perquè en aquest cas fan feina a la part. Això està dins la càtedra episcopal de pedra del segle XIV. Torna a ser. Se'n recorda que en el principi els he dit que empleava la maqueta i amb un llapis pintat? Doncs damunt la càtedra del bisbe amb un llapis feien esbossos de com seria després la decoració polícroma, probablement en trencadís o en ceràmica, que acabaria decorant. Això és una cosa tampoc que no se va fer, però se va deixar, i això és molt fàcil, això s'hagués pogut borrar amb molta facilitat perquè és llapis, i se va deixar. Per tant, hi ha aquesta idea de preservació de l'obra de Gaudí, que també és molt interessant, perquè a diferència del que ha passat a Menorca, que a Menorca els darrers anys del segle XX i els primers del segle XXI varen decidir desmuntar tota la reforma de Rubió. Mentre que la Seu de Mallorca, fins i tot allò que era simplement tentatiu o transitori, se va deixar, s'ha conservat, s'ha restaurat i s'ha incorporat com una part més de la història, a més una part important de la història de la Seu, perquè aquesta Seu que nosaltres tenim ara, al cap a la fi, no deixa de ser més que resultat o la conseqüència directa de la reforma que Campins i Gaudí emprenen a principis del segle XX. I ara ja sí, ja m'aturo perquè ja crec que he fet maig.